Bé, senyor rector, president del Consell Social, senyors i senyores, molt bona nit a tothom. En primer lloc, vull agrair aquesta invitació per participar en aquesta jornada, l'UPF Món. I a mi se m'ha demanat doncs, que faci alguna rèplica o una crítica del ponent, el senyor Borrell, i em trobo una situació una mica difícil perquè, sincerament, estic d'acord, si no plenament, sí, amb el gruix de la diagnosi i la descripció que ha fet de tot el procés que ens ha portat a la situació actual. Aleshores, més que una crítica, el que faré és una sèrie de reflexions una mica desendreçades, suposo, i que espero ofereixin una perspectiva una mica diferent de la qüestió. Jo crec que és important el fer una distinció entre dos dels problemes que tenim. Els dos estan connectats, sens dubte tot està connectat, però jo crec que part de la connexió és una mica artificial, és una connexió que ens ha vingut imposada de dalt dels polítics. I aquests dos temes són, primer, la Unió Monetària i el seu futur, d'una banda, el futur de l'euro, per entendre'ns, i el segon, la crisi del deute i la sostenibilitat de les finances públiques. Per tant, m'agradaria tractar-los molt breument, seré breu, per separat. La Unió Monetària Europea, bé, tots sabem què és la Unió Monetària Europea, l'euro, 11 països l'any 1999 adopten una unitat de compte comuna, l'euro, i una política monetària, i sobretot una política monetària comuna. Aquests 11 països ara són 17. I una qüestió que ens podem plantejar, i que m'imagino molta gent es planteja aquests dies, és per què vam fer, per què vam crear aquesta Unió Monetària Europea. L'esperit del projecte jo crec que es resumeix molt bé amb un eslògan que circulava aleshores, que era One Money, One Market. No? Si havíem, des de que es va fundar la Comunitat Econòmica Europea, els països membres havien seguit un procés de progressiva integració en els terrenys doncs, comercial, de la circulació de les persones, circulació dels capitals, etc. Semblava que la culminació natural d'aquest procés era doncs, l'adoptar una moneda única. Quins beneficis es preveien de l'adoptar una moneda única, una política monetària comuna? En primer lloc, uns que són molt visibles als ciutadans, una reducció de costos de transacció. Això ho veiem clarament quan ens desplacem d'un país de la zona euro a un altre de la zona euro i com contrasta amb el que hem de fer si anem a un país de fora de la zona euro. Hi ha més transparència a l'hora de comparar preus, per exemple, i per tant més competència. I a més, en el Banc Central Europeu, que era el responsable de la política monetària a la zona euro, se li donava un mandat molt clar, que era l'estabilitat de preus. I com ha dit el senyor Borrell, realment, si ho considerem globalment, i sobretot si ho comparem amb com eren les coses a molts dels països actualment a la zona euro en el passat, doncs, des d'aquest punt de vista, el Banc Central Europeu ho ha fet força bé. La inflació, des del 1999, a nivell de la zona euro, en el seu conjunt ha estat baixa, molt propera a l'objectiu que s'havia fixat, i el que reflecteix millor aquesta política assenyada del Banc Central Europeu, com ha dit el senyor Borrell, és el manteniment del valor de l'euro. És difícil parlar de la crisi de l'euro, d'una moneda, quan el seu valor no ha fet més que augmentar després de 2 anys d'una certa depreciació respecte al dòlar, però certament, fins i tot en les circumstàncies actuals, doncs el seu valor es manté força alt. Des d'aquest punt de vista, ha estat un èxit. Quins eren els costos que es podien preveure en aquell moment, a l'hora de crear una unió monetària
per als països europeus. Òbviament, el cost fonamental era la renúncia a una política monetària pròpia, autònoma, per part de cada país que formava part d'aquesta zona euro i la renúncia a una moneda pròpia. Això vol dir que hi hauria un banc central que fixaria els tipus d'interès a partir d'aleshores en funció de les condicions que es donaven a la zona euro en el seu conjunt i no en les condicions de cadascun dels països. En quines circumstàncies és desitjable o els costos potencials de renunciar a aquesta política monetària pròpia són baixos, i per tant és desitjable doncs, fer aquest salt endavant. Normalment pensem sempre en tres o quatre condicions que s'han de complir perquè uns països puguin crear una unió monetària sense que això tingui conseqüències indesitjables. Primer, que hi hagi una homogeneïtat gran en el seu funcionament, com funcionen els seus mercats, com està organitzada la seva economia, que tinguin un cicle econòmic molt sincronitzat, que tendeixin a experimentar recessions aproximadament al mateix moment del temps i expansió als mateixos moments del temps, i que hi hagi una alta mobilitat del factor treball entre aquests diferents països i que hi hagi una política fiscal de pes, no l'1% del PIB al que referia el senyor Borrell fa uns minuts, significativa a nivell federal, a nivell de la Unió. Amb l'avantatge, amb la perspectiva que ens dona el temps, podem dir que aquestes condicions es donaven quan es va posar en marxa aquest experiment, que és el de la Unió Monetària Europea. Jo crec, sincerament, que no es donaven i ara ho veiem i ara ho paguem. No? Per què podem dir, repeteixo, amb l'avantatge que ens dona la perspectiva del temps, que aquestes condicions no es donaven? Hem vist com els diferents països de la zona euro han experimentat, no durant un any o un parell d'anys, no, sinó de forma persistent, diferencials d'inflació molt grans. Això ha quedat molt ben reflectit amb un gràfic que hem vist abans en l'exposició del senyor Borrell. Aquests diferencials d'inflació no feien més que reflectir un altre fenomen que també hem vist en un gràfic, que era una divergència creixent i que semblava imparable en els costos laborals unitaris, amb el que costa, en termes de factor de treball, produir cada unitat de producte. I a què es devia aquesta divergència en els costos laborals unitaris? Si mirem el que hi ha al darrere, veiem que hi ha uns països que tenen moderació salarial i creixement de la productivitat molt alt, d'una banda, i uns altres que tenen creixement de la productivitat molt baix, o zero, o gairebé zero, com és el cas de l'Estat espanyol, i un creixement significatiu dels salaris nominals. I això, si passa any darrere any, provoca aquesta divergència que actualment és d'un ordre de magnitud aproximadament del 20 o el 30%. Això ens dona una idea, això quan el dic 20 o 30%, de quina hauria de ser la mida d'una devaluació, si tinguéssim aquest instrument a les nostres mans, per recuperar el grau de competitivitat que teníem els països perifèrics, per entendre'ns, a l'any 99. En una devaluació molt significativa. Això s'ha reflectit en divergències en les balances per compte corrent, divergències en ocupació i taxes d'atur. També hem vist que hi ha hagut divergències importants, això potser no s'esmenta amb prou freqüència, amb el grau de la intensitat de la bombolla immobiliària. No és cert que la bombolla immobiliària hagi afectat a tots els països de la zona euro per igual. Hi ha hagut diferències molt grans amb uns països que gairebé no l'han experimentada. I, per tant, unes situacions que requerien, en principi, respostes de política monetària segurament diferents. No? Per tant, aquesta és una situació molt complicada i amb independència, en tots els factors que he esmentat fins ara, no he dit absolutament res respecte al deute públic o la situació de les finances públiques. És una situació complicada amb independència de l'existència d'una crisi del deute, que òbviament és un factor addicional que l'únic que fa és
complicar encara més la situació. Quines són les solucions en aquests problemes que plantegen aquestes divergències? La solució dintre del sistema o dintre les regles de joc actual seria una devaluació interna. Què vol dir això? Ajustaments molt forts dels costos laborals a la baixa per part dels països que han experimentat aquest creixement tan fort en els costos laborals. Això és molt, molt costós, perquè això requereix un període de recessió molt prolongat que pressioni a la baixa, si es deixen els mercats, per entendre'ns, que pressioni a la baixa aquests costos laborals. Això és encara és més complicat en països com, certament com el nostre i com alguns altres dels perifèrics, on el marc de relacions laborals no afavoreix, és un marc molt rígid i no afavoreix que els salaris s'ajustin a les condicions del mercat de treball. Això en el cas espanyol és evident. No? L'altra solució, òbviament, és la sortida de l'euro per part d'alguns d'aquests països, que també és enormement costosa. Per tot, la transició seria molt costosa i les conseqüències des de molts punts de vista, polítiques, etc., serien sobretot molt incertes. No sabem en absolut què és el que passaria. No? Per tant, la situació no és fàcil. Permeteu-me que digui unes breus paraules sobre l'altra qüestió que he volgut presentar de forma separada, que és la crisi del deute. Què és la crisi del deute? A què ens referim quan parlem de la crisi del deute? Bé, el fet de que hi ha uns països dintre de la Unió Europea, de la zona euro, que han de pagar uns tipus d'interès cada vegada més alts quan emeten deute públic, ja sigui per finançar el dèficit que tenen o senzillament per retornar el deute públic que tenien i que vens. Han de pagar uns tipus d'interès més alts i això pot ser degut exclusivament a una raó, que és que els inversors creuen que hi ha una certa probabilitat de que aquest deute públic no sigui retornat al seu venciment o que sigui reconvertit o redenominat a una altra moneda, en el cas de risc d'una sortida de l'euro. No? Això ha portat a una aprovació d'una sèrie de plans de rescat a Grècia, Irlanda, Portugal, acompanyats d'una condicionalitat molt forta, a la creació de nous instruments, com el Fons Europeu d'Estabilitat Financera, amb un intent de frenar aquestes dificultats d'aquests països. I ara alguns d'ells tenen accés a tipus d'interès relativament baixos, comparat amb els de mercat, a l'hora de finançar-se. Això és el que ha permès fins ara que aquests països han suportat la pressió dels mercats. No? Jo vull fer tres observacions sobre aquesta situació. La primera sobre els rescats, l'existència de rescats. Ja sigui rescats mitjançant la contribució d'aquests fons, del Fons Europeu d'Estabilitat Financera, o ja sigui rescats encoberts, per dir-ho d'alguna manera, mitjançant l'adquisició de deute públic per part del Banc Central Europeu. En primer lloc, sembla que és clar que aquestes intervencions violen de forma clara l'esperit, si no la lletra, del Tractat de la Unió Europea, que tenia com dos pilars centrals, en la seva vessant econòmica, la clàusula de no rescat i la clàusula de no monetització del deute públic per part del Banc Central Europeu. I aquestes són dues clàusules que els alemanys van exigir com a condició per renunciar a la seva pròpia moneda. I una altra, afegiria una altra, que és la independència del Banc Central Europeu. Jo crec que òbviament, això hi ha diferents persones que poden tenir percepcions diferents, també ha estat enormement qüestionada durant tot aquest procés. I jo crec que aquesta violació d'aquests tres principis suposa una pèrdua de credibilitat molt important per al procés d'integració europea
i que d'alguna manera és irreversible. El segon problema que hi ha amb els rescats és que qualsevol rescat explícita o implícitament suposa una transferència de recursos d'uns ciutadans d'un país o d'uns països a uns ciutadans d'un altre país. Si no és una transferència directa, com a mínim és l'assumpció d'uns riscos que no necessàriament desitgen. Això porta unes tensions que es reflecteixen a nivell polític i aquestes tensions polítiques, al meu parer, representen el perill més gran al que s'enfronta no ja l'euro, sinó la Unió Europea. Perquè en últim terme són els que poden fer que alguns senzillament tirin la tovallola i diguin deixem-ho córrer, ens n'anem d'aquí. Segona observació sobre la crisi del deute. I aquí posaria davant de Grècia. Grècia és un cas diferent ara segurament. Per mi la crisi del deute és un exemple claríssim, la crisi del deute europeu actual, del que els economistes anomenem equilibris múltiples. Hi ha una situació en la que es poden donar diferents resultats. Un d'ells, en aquest cas, consisteix en que els inversors perden la confiança en un país, una sèrie de països, i acaben adoptant expectatives d'aquests països seran insolvents, amb una certa probabilitat. Això els porta a exigir tipus d'interès més alts i aquests tipus d'interès més alts fan que efectivament aquests països puguin acabar sent insolvents. És una situació, una trampa, de la que és molt difícil sortir perquè el que necessitaríem és una coordinació de les expectatives de tots els inversors en un sentit virtuós. És a dir, que tothom, de sobte, màgicament, recuperés la confiança, per tant, deixés d'exigir aquests tipus d'interès baixos, aquests tipus d'interès tan alts, el qual faria possible, en casos, jo crec, com el cas espanyol, en el cas italià fins i tot, i en altres casos, ajustar les seves finances gradualment, de forma que la seva solvència en cap moment estaria en qüestió, sempre que poguessin finançar-se amb tipus d'interès semblants als que es financia a Alemanya. Què vol dir això? Si la crisi del deute és una crisi d'equilibres múltiples, vol dir que els ajustaments fiscals per si sols no són suficients i l'únic que poden fer són perjudicar el creixement a curt termini, això ningú ho qüestiona. I l'única solució, en aquest cas, seria l'existència d'un prestamista d'última instància que tingués recursos il·limitats i que garantís que aquests estats sempre retornessin el seu deute. Ara per ara, aquest prestamista d'última instància no existeix. El Fons Monetari Internacional no té els recursos per fer-ho i el Banc Central Europeu, ara per ara, no vol fer aquest paper. La solució que es proposa d'anar cap a una unió fiscal, el que es diu anar cap a una unió fiscal, que vol dir reforçament del pacte d'estabilitat i creixement en diferents aspectes, tampoc crec que sigui una solució. Primer, perquè és, a la pràctica hem vist, l'experiència és que és molt difícil de complir. És molt fàcil crear normes, però és molt difícil de fer-les complir i sobretot molt difícil d'imposar sancions als que no la compleixen, especialment si aquests són membres del teu club, són els teus germans, per entendre'ns. No? Des del meu punt de vista, també aquesta unió fiscal o el reforçament de les normes restrictives de coordinació, etc., i de restriccions al deute i al dèficit, tenen una justificació teòrica força feble. Ara no puc entrar en detalls d'això, però només una qüestió que hauria de ser molt intuïtiva. Quan un país renuncia a tenir una política monetària pròpia, quin instrument li queda per estabilitzar el seu cicle, que no sigui la política fiscal? Precisament per en aquests països són els que necessiten més el poder dur a terme una política fiscal que pot ser prudent, però al mateix temps pot ser activa i agressiva contra el cicle econòmic. Això no vol dir que poden haver-hi altres solucions. No? Aquests països poden adoptar regles fiscals de forma voluntària, poden crear consells fiscals independents, com han fet alguns països, Suècia, per exemple, etc. I per concloure, perquè ja m'he allargat molt,
Tenim dos reptes molt importants i els he volgut presentar com dos reptes diferents, tot i que estan connectats, però crec que conceptualment és important que els distingim. Són de naturalesa diferent. Cap d'ells té una solució fàcil, però crec que hem de ser una mica pragmàtics i hem d'evitar el caure en el fetichisme. No? El que és clar és que l'euro no ha de ser un fi en si mateix. L'euro ha d'estar al servei de l'economia i de la nostra prosperitat i no l'economia al servei de l'euro. Això ha de ser important i de vegades, sobretot escoltant alguns polítics, un té la sensació de que l'euro i la supervivència de l'euro com a moneda, de la política monetària comuna, de la zona euro, està per sobre de qualsevol altra cosa. Jo amb això, òbviament, estic en desacord. I per acabar amb una nota optimista, sobretot pels més joves que deuen pensar que tenim que les perspectives doncs, en els propers anys no són massa bones, certament, però els anys immediats no crec que siguin massa bones. Però el que és important recordar, crec, és que la prosperitat econòmica d'una societat a mig i llarg termini no depèn de factors monetaris. Els factors monetaris poden influir en el curt termini i de vegades molt decisivament, però no en el llarg termini. En el llarg termini, la prosperitat d'un país i d'una societat depèn de factors reals. Què vol dir això? Un bon sistema educatiu, un marc de relacions laborals adequat al segle XXI, una administració pública eficient, una regulació estricta però efectiva del sistema financer, l'eliminació d'obstacles a la creació d'empreses. I tot això són dimensions en les que podem treballar i que, amb sort, doncs avançarem en els propers anys, amb independència del que passi a l'euro. Moltes gràcies. Gràcies. I bona nit. Hola, bona tarda a tothom. Senyora presidenta del Consell Social, senyor rector, amics, amigues, alumnes, companys, senyor Borrell, la primera cosa que voldria fer és agrair la invitació, agrair al Consell Social el fet d'organitzar aquest tipus d'actes, que jo crec que són realment importants i espero que siguin útils per tots vostès que han tingut l'amabilitat de venir aquí a sentir-nos. Agrair també a totes les persones que organitzen aquest tipus d'actes perquè són molt costosos i jo crec que fan una feina extraordinària. El senyor Borrell ha fet una presentació molt ambiciosa, plena de matisos, sobre els quals haurem de reflectir. El seu llibre sobre la crisi de l'euro és un llibre que ens ajuda realment a entendre que ens hi juguem en aquesta crisi. Per tant, el felicito per el llibre i també els invito a tots a llegir-lo perquè és molt interessant. Què puc fer jo després de parlar al senyor Borrell i al senyor Jordi Galí? Pues puc fer moltes poques coses. Espero que siguin poques, però que siguin útils. Jo el que puc fer és donar o compartir amb vostès tot un grapat de que són reflexions. Reflexions des de la meva especialització, que és la història econòmica i la història de la integració europea. La primera reflexió que podria fer és una reflexió molt més a llarg termini. La crisi actual de l'euro, la crisi que tenim en l'actualitat, és el final d'una crisi que es prolonga durant 30 anys. Fa 30 anys que les economies europees no són prou dinàmiques per poder ser capaços de sostenir el tipus de societat que nosaltres pensem que hem de sostenir. Entre 1945 i finals de la dècada dels 70, els europeus de la Unió Europea, els 27 països de la Unió Europea més els països de l'EFTA, van ser capaços de retallar en 40 punts percentuals el diferencial de renta per càpita en relació amb l'economia més desenvolupada del món, que era els Estats Units. I van passar del 35% del nivell de vida renta per càpita al 45% fins al 73, 74, 75% de renta per càpita dels Estats Units. A partir d'aleshores, des de final de la dècada dels anys 70 fins ara,
no hem aconseguit retallar absolutament res en renda per càpita en relació amb els nord-americans. Això vol dir que la nostra economia no és una economia prou dinàmica pel tipus de creixement, pel tipus de societat que nosaltres necessitem. Són les economies més cohesionades, són economies molt estables, són economies que requereixen un nivell de creixement que fins ara no hem sigut capaços d'aconseguir. Per tant, la crisi actual hem de pensar que és una crisi de manca de competitivitat relativa, manca de creixement, manca de convergència relativa de les economies europees en relació a les economies més dinàmiques del món. Durant aquests 30 anys, els europeus han fet moltes coses. No és que hem estat parats, el senyor Borrell ens ha explicat les coses que hem fet. En realitat, els europeus han anat en dues vessanes completament diferents i complementàries. La primera, que és molt coneguda, que és bàsicament generar potencial de creixement. Que era bàsicament el mercat únic, l'ampliació de la Unió Duanera de 6 a 27 estats, i la Unió Econòmica i Monetària. D'una altra banda, el que van fer, que això és una miqueta més complicat per la gent que no estigui ben especialitzada, van fer tot un seguit d'arreglos institucionals per tal de reforçar el que eren els esforços nacionals de convergència. I això tenia que veure amb el sistema monetari europeu i també amb el Banc Central Europeu. El sistema monetari europeu dotant d'estabilitat els preus relatius entre les monedes i el Banc Central Europeu fent aquesta política tan favorable per al creixement que ens han explicat fins ara. És molt interessant comparar les crítiques que es feien contra el Bundesbank a final de l'estiu del 92 amb tot el debat actual. Molt interessant com es deia a final de l'estiu del 92 s'acusava el Bundesbank de no rescatar monedes que havien acumulat diferències d'inflació absolutament espectaculars. Totes aquelles monedes que s'havien divergit en diferències d'inflació en relació a l'economia més competitiva, que era l'economia alemana d'aquest moment específic, són economies que van tenir un munt de problemes, van haver de devaluar o sortir del sistema d'estabilitat canviària, que era el sistema monetari europeu. Per tant, el que tenim és una situació que es prolonga durant 30 anys. No és una situació actual, és una situació bàsicament de mantenir un nivell de vida sobre la base d'un creixement bàsicament i el d'endeutament de generacions futures. La segona reflexió té que veure amb els comentaris que han fet els meus predecessors. La situació actual sembla que està donant raó a que és el conjunt d'economistes que pensaven que l'euro estava abocat al fracàs. L'euro estava abocat al fracàs fundamentalment perquè l'euro no responia al que era una zona monetària òptima. I una zona monetària òptima és aquest territori en el qual les regions poden d'alguna manera actuar de manera simètrica davant del que és un xoc extern. Això té a veure amb el que és la mobilitat del capital humà, com explicava el Jordi Galí, i també una autoritat central, que hem parlat aquí moltes vegades, una autoritat central amb uns fons fiscals, pressupostaris, per poder, d'alguna manera, reequilibrar l'equilibri interregional. Això nosaltres ho sabem, que això no és així, ho sabem perfectament. I ho sabem perfectament, primer, perquè ja sabem que no hi ha aquesta autoritat amb aquests fons de transferències que puguin mantenir l'equilibri, però també ho sabem perquè mentalment tampoc estem acostumats a aquesta idea. I, per exemple, quan tenim el que és els nostres estudiants que han de marxar cap a Alemanya, aleshores les famílies i la premsa parla d'espoli, parla de fuga de cervells, quan això hauria de ser el comportament natural d'una àrea monetària òptima i d'una àrea econòmica integrada. Això ho sabem ara, però això ho sabien també els signataris del tratat de Maastricht. I els signataris, el govern signataris del tratat de Maastricht es van conjurar, i tenim aquí un membre que era membre del govern d'aquest moment específic, es van conjurar en aquest moment específic per fer tot el que calia, perquè les economies nacionals convergessin amb una convergència real. A la dècada dels anys 90 tenien la convergència nominal i després hem tingut la primera dècada de l'euro en la qual les economies no han aprofitat el que eren les oportunitats per poder convergir des del punt de vista de convergència real. Però no tothom ha fet això. Tenim, per exemple, Finlàndia. Finlàndia va transformar totalment el seu model de creixement després de l'enfonsament del socialisme real a partir del 1989-90. Totalment. I ho van fer bàsicament amb una aposta que té a veure amb educació i innovació. Educació
innovació. Això és una aposta que van fer a partir del 1992 i que va donar resultats espectaculars. D'una banda, el que tenim és que en termes de capacitació dels estudiants de secundària de Finlàndia van mantenir els últims 10 anys el que és el primer lloc en el rànquing mundial. Ara són els coreans amb un cost d'inversió en educació molt elevat. D'una altra banda, tenim Finlàndia, que només amb Suècia es van mantenir sempre en termes d'inversió en investigació i desenvolupament, en termes de PIB, sempre per sobre del 3% durant tota la dècada d'Unió Econòmica i Monetària, mentre que la resta dels països europeus no han volgut fer d'això. D'una altra banda, tenim Alemanya. Alemanya també va haver de fer tot un paquet de reformes, que es diuen les reformes Hartz, entre el 2002 i el 2005, per guanyar competitivitat. Si veiem el gràfic que va mostrar amablement el senyor Borrell i veiem el que són els costos unitaris laborals unitaris, el que veiem és com això es va accelerar a partir del 2004-2005. Si nosaltres aquí, en aquest gràfic, poséssim també Àustria, el que trobaríem exactament el mateix comportament fins al moment final en què Alemanya va accelerar la seva competitivitat en relació amb els austríacs. Si poséssim Finlàndia, passa exactament el mateix. I si poséssim, per exemple, el que és Holanda, el que trobarem és que Holanda va divergir inicialment en relació amb Alemanya. Va divergir. I aleshores el que van fer és mantenir contínuament cargolant el que són els elements que són fonamentals per a la protecció de la seva competitivitat. I això ho van fer, i ho van fer un paquet de reformes el 2004, que es basava fonamentalment en el que era un paquet de reformes que s'havien ja concertat en 1982, que és el famós acord Bassemarkt de 1982, que posa fi al que és un període bàsicament negatiu de creixement d'Holanda, que es coneix com el període de la malaltia holandesa. Per tant, hi ha alguns països que han fet els deures i què vam fer nosaltres? Ja ens han explicat, per tant, no pararé allò. El que vam fer nosaltres és que durant el període de la primera dècada de la Unió Econòmica i Monetària, on l'economia espanyola creixia per sobre del que era el creixement de les economies de l'euro i de l'economia de la Unió Europea, el que vam fer és ens van endeutar tots. Les famílies 15 punts de PIB, les empreses 40 punts de PIB, la banca 60 punts de PIB, de manera que al final del 2009 el que teníem és un endeutament públic i privat absolutament astronòmic, del qual només el 15% era un endeutament, com deia el professor Borrell, un endeutament públic. Això què vol dir? Això vol dir que la responsabilitat sobre la incidència de la crisi, no la responsabilitat de la crisi, no, la responsabilitat sobre el grau d'incidència d'aquesta crisi en algunes economies és una responsabilitat molt ampla, molt ampla. Amb aquesta consciència de responsabilitat ampla, el que faig és la tercera reflexió, i és el camí de sortida. El camí de sortida tenim aquí una mica de disparitats. Jo crec que el camí de sortida és un camí molt complex i en el qual hem de contribuir tots. I jo crec que hi ha quatre nivells d'acció. I aquests quatre nivells d'acció s'han de fer, són independents entre si. Tots s'han de fer. Òbviament, si es coordinessin, aleshores, òbviament, serien molt més fàcils i després aprofitaríem millor el que són els efectes positius de cadascú d'aquests nivells. Tenim el nivell individual i familiar. Tenim el nivell, bàsicament, del que són les institucions del teixit social, tenim el nivell del que són els governs i després tenim el nivell europeu. En el nivell individual i el de les famílies, òbviament, tots i cadascú de nosaltres hem de reduir les nostres vulnerabilitats i enfortir el que és la nostra mental de respostes davant de la crisi. Això vol dir, bàsicament, desapalancament per part de les famílies i més formació i capacitació per part de cadascú dels individus. D'altra banda, tenim les institucions. I aquí, a les institucions, el que m'estic referint és, bàsicament, totes aquestes institucions del teixit social, que va des de la nostra universitat, des de la Cambra de Comerç, els sindicats, les associacions empresarials, els col·legis professionals, tots aquests, què han de fer? Doncs bàsicament el que han de fer és han de fer un ús responsable de la funció social que s'ha estat atribuïda, deixant de banda el que són els interessos bàsicament corporatius. Interessos corporatius que són legítims en èpoques de normalitat, però que ara simplement no serien responsables. Després el que tenim són els governs. I els governs municipals, els governs locals, els governs regionals i els governs estatals, que clarament han de contribuir sobre la base de la conciliació fiscal, però amb polítiques que augmenten l'eficiència sistèmica. Ho fem malament, estic completament convençut que ho fem molt malament, si el que són els necessaris nous dissenys de les polítiques, per exemple, educativa, universitària, que ja estem veient, sanitària, pressupostària i fiscal, es presenten públicament només darrere
de l'imprescindible consolidació fiscal i no pas en un context de més eficiència, més qualitat de servei i més igualtat d'oportunitats. Pensem que no es tracta de fer el mateix que fèiem abans amb menys calés. No, senyors, no. Es tracta de fer molt més del que fèiem abans, fer-lo molt millor del que fèiem abans i fer-lo amb molt menys calés. Necessitem guanys en eficiència amb caràcter absolutament sistèmic. I això és un esforç herculi inicialment i després és una tensió permanent. No és una marató. Ho sento, senyor Borrell. No és una marató. La marató s'acaba. No. És una tensió permanent. Perquè ens hi juguem molt. Tenim societats molt avançades, societats molt cohesionades, societats molt riques amb molts drets, que requereixen també exactament igual de sacrificis. Si jo tingués temps, que no tinc, els explicaria que entre 1944 i 1951, els europeus que van sortir de la runa, totes les societats que eren societats que després van ser les societats democràtiques europees, des de la runa el que faran és posar els fonaments de la societat que tant valorem nosaltres ara mateix. I això va ser un esforç absolutament extraordinari. I no és un esforç, la postguerra no és reconstrucció. Sempre es parla de la postguerra en un període de reconstrucció. Reconstrucció de què? No han fet la reconstrucció. El que van fer els europeus és construir un món nou. Perquè no havia coses en el passat que fossin d'alguna manera tan atractives. I el que faran serà un món completament nou. Això és el que ens toca fer a nosaltres. Nosaltres el que hem de fer és posar-nos tots d'acord a fer un món nou. D'una altra banda, Europa. D'una altra banda, Europa. Què ha de fer Europa? Mira, jo sóc un europeista absolutament convençut. I ho he sigut sempre, tota la meva vida. Tota la meva vida. I jo crec que cal més Europa. Més Europa amb més responsabilitat individual. Cal més Europa, però una Europa amb més rapidesa, amb un mètode comunitari que no sigui una coartada per fer les coses a mitges i tard. Més Europa, amb millor governança. Més Europa, amb més compromís d'Alemanya. Més Europa, amb més confiança pels inversors. Més Europa, per una Europa més productiva i més eficient. Més Europa, amb la possibilitat de portar endavant reformes en un plaç, d'alguna manera, en un termini relativament més llarg del que sigui. Més Europa, sense pèrdua de credibilitat. I això s'ha de fer de cop. Ho hem de fer tot plegat. Hem de fer un òrdago major. No es pot cargolar aquí, allí, no. Hem de fer un òrdago major. I aquest òrdago major, estic convençut, totalment convençut, que és la Unió Fiscal Franco-Alemana. Hem de tornar una altra vegada al mètode comunitari original. Una Unió Fiscal Franco-Alemana, que vol dir fonamentalment el que és un únic Ministeri d'Economia, únic pressupost aprovat per les sessions conjuntes de les cambres legislatives, una harmonització fiscal, una emissió conjunta de deute pública, un Consell que ha d'aprovar, de supervisar i aprovar tot el que és l'emissió de deute per part dels òrgans subestatals. Això es podria fer sense la cap necessitat de tocar cap tractat europeu, perquè això només necessitaria l'aprovació, no necessitaria cap aprovació fora de les fronteres franco-alemanes. Això seria una unió fiscal oberta, exactament igual que la declaració Schuman, oberta a tots aquests països que d'alguna manera assumeixin el que és la responsabilitat de la cessió de la sobirania fiscal i pressupostària. Holanda i Àustria s'apuntarien immediatament, no caldria ni 5 minuts. Això vol dir el 58% del PIB de la zona euro. Si allà afegim Luxemburg i Finlàndia, estarem parlant del 60% del que és la zona euro. Aquesta unió fiscal, que és una unió fiscal que és viable ràpidament, amb molta rapidesa, i només l'anunci seriós de l'unió fiscal posaria fi al que és tot aquest qüestionament del deute, que és un qüestionament bàsicament de l'euro, que és en funció un qüestionament bàsicament de quin paper jugarà a Alemanya, això es trencaria completament i això permetria que aquesta unió fiscal franco-alemana estesa pogués d'alguna manera ajudar molt generosament a tots els països de la zona euro. No estic parlant de dividir la zona euro, no estic parlant de dividir la zona euro, estic parlant de que la zona euro, en lloc de tenir 27 membres, en tindria només 12, perquè 5 d'aquests s'haurien fusionat en un sol membre. Per tant, no estic dividint la zona euro, no l'estic dividint. Aquests 5 països podrien perfectament ajudar els altres països sobre la base de què? No sobre la base de cap compromís verbal, no. Sobre la base de presentar programes de reformes serioses, compromeses,
pactades fonamentalment amb un recolzament polític que anés més enllà de la majoria parlamentària, que fos un recolzament polític bàsicament exactament igual que seria el necessari per a una reforma constitucional. Per tant, són governs molt més amples que majories parlamentàries que duguessin d'alguna manera suport a que és tot un plan de reformes que no hauria de ser en menys de 5 anys, amb el recolzament polític i sobretot també amb el suport popular. Per què? Perquè la ciutadania tindria, ara sí, tindria una justificació, un temps de sacrificis, una justificació molt precisa i el que és la visibilitat del guany a curt termini. Per tant, jo he de concloure aquí, Milagros m'ha dit, Fernando, en fi, ja sabeu, com que... Aleshores, el que jo demano bàsicament és que, efectivament, ens hem de posar tots a solucionar el problema, tots tenim una responsabilitat, aquesta responsabilitat és molt ampla, però també el que necessitem és més Europa, però sense oblidar mai la responsabilitat individual. Hi ha hagut molts casos, i la història de l'integració europea ens presentaria tot un seguit de casos, en el que els compromisos de responsabilitat simplement no han sigut portats a terme. I això és, d'alguna manera, el resultat de la situació que tenim avui en dia. Gràcies. De l'última intervenció es desprèn que si a la reunió del dia 9 realment se fa una proposta d'unió fiscal i d'unió econòmica més potent entre aquest nucli dur de 5-6 països liderats per Alemanya, això planteja una Europa amb, no a 2, sinó a 3 o a 4 velocitats, en les quals hi hauria uns quants, 4 o 5, que naturalment avançarien molt ràpidament i molt fort. Caldria veure on quedaria Espanya, caldria veure quins països quedarien fora d'aquest nucli dur inicial i quants cercles i quantes velocitats hi hauria, i si això és compatible amb la Unió Europea, perquè hi ha qui diu que de fet això doncs potser a la llarga no és compatible. Bueno, en tot cas, tenen vostès la paraula, li donaria el primer al senyor Borrell perquè tingui l'ocasió de discutir-li els dos professors que l'han seguit, i en tot cas que debateixin entre ells aquesta qüestió. I també el paper d'Alemanya. És veritat que s'està produint un canvi en el paper d'Alemanya, que Alemanya ha deixat de ser, de pensar en termes d'Alemanya europea per parlar ja o pensar ja en termes de que Europa ha de ser més Alemanya? Doncs jo crec que l'euro sobreviurà. Que passa? No crec, Que sobreviurà, pot ser que sobrevisqui en un format diferent. Grup restringit de països, però vaja, potser sobreviurà amb els mateixos que formen part de la zona euro ara. A mi m'agradaria comentar breument el tema aquest que has tret abans d'Alemanya. I no vull allunyar-me massa del meus camps de coneixement, però la meva impressió d'Alemanya és i del poble alemany en les circumstàncies actuals és una mica un poble que se sent enganyat, la societat alemanya. I això es veu jo hi vaig sovint a Frankfurt i ho noto això. Una mica que la decisió que en el seu dia es va prendre de renunciar al que per ells era una font de gran orgull, que era el marc i la política monetària pròpia que havien seguit des de la Segona Guerra Mundial, amb la independència del Banc Central respecte al poder polític i amb una situació d'estabilitat relativament continuada en termes de preus, etc., en comparació amb els veïns que veien al voltant, no? Doncs aquesta renúncia, ara jo crec que perceben, amb independència si amb raó o no, que els hi està sortint una mica cara. O sigui, han fet un mal negoci, no? Aquesta és la percepció. Jo crec que això és inqüestionable, al marge de l'opinió que cadascú tingui d'això. Aleshores, el que veuen són coses que són lletges, no? Per exemple, el que m'he referit abans, aquest cert menyspreu
general per les normes que nosaltres mateixos ens hem donat, no? En concret amb la famosa clàusula del no rescat que està en el Tractat de la Unió Europea o amb la no monetització del deute, etc. I veuen com al seu voltant tothom doncs, sembla que aquestes normes que eren sagrades i que ells consideraven sagrades i que van implícitament considerar imposar com a condicions per formar part d'aquest experiment doncs es menyspreen d'aquesta manera. I jo crec doncs, que aquest punt de vista l'hem de tenir en compte. Sobre el tema de la desigualtat, aquest és un tema òbviament que molt, molt interessant, eh? Però ja, ja tot el tema de la desigualtat com a origen de la crisi no és del tot incontrovertit, eh? Perquè la tesi fonamental que exposa Raghuram Rajan en el seu llibre, el Fault Line, ha estat qüestionada per altres autors, no? I concretament és cert que durant els anys 90 i 2000 la desigualtat als Estats Units va augmentar molt, però és sobretot una desigualtat entre els que tenen més i tots els altres. I que en bona part potser està relacionada amb la desregulació del sistema financer, la manca de controls, etc. Però no tant la desigualtat entre, diguem, els que tenen menys i la classe mitjana, que és la que d'alguna manera justificaria aquestes polítiques, diguem, populistes intentar aconseguir una major igualtat a través del crèdit, no? Això ha passat, òbviament, però no necessàriament està justificat per la desigualtat econòmica. I una cosa que vull dir per això, respecte a Alemanya, la igualtat, creixement de la desigualtat, jo no dubto, no conec que Alemanya hagi estat un dels països en els que la desigualtat hagi augmentat més en aquests anys. Eh? Però jo crec que no hem de fer de la igualtat de resultats, com a mínim, un objectiu en si mateix. El que és més important és la igualtat d'oportunitats. Jo crec que amb això estarem força d'acord. I una condició fonamental en el món en el que vivim per a la igualtat d'oportunitats és la igualtat d'accés en el mercat de treball. És a dir, que una persona que està en condicions de treballar, té els coneixements per dur a terme una tasca productiva, aquesta persona pugui efectivament dur-la a terme. I si comparem les taxes d'atur d'Alemanya i la majoria de països europeus, veiem diferències molt grans. Alemanya ha mantingut taxes d'atur molt baixes. En part, durant la crisi, a base d'un programa especial per subvencionar el treball a temps parcial a les empreses que si no haguessin acomiadat amb els treballadors. Jo crec que hem de valorar el que, més enllà de les estadístiques de desigualtat de renda, hem de valorar el paper que juga un mercat de treball que funcioni en l'assoliment d'aquesta igualtat d'oportunitats que per mi és molt més important que no pas la igualtat de resultats. Els demano intervencions breus perquè voldríem donar pas a preguntes al públic. Professor Guirau. Molt breu. Tres reflexions molt ràpides. Una, el tema del rescat. El tema del rescat sempre té molts problemes i bàsicament el problema fonamental és que si existeix la possibilitat del rescat, existeix la possibilitat de no fer els deures. I aleshores el punt d'equilibri és molt difícil de trobar. Segona cosa, Alemanya té molts problemes. Ningú ha dit que Alemanya no tingui problemes, té molts problemes. I això és part de tot d'aquesta qüestió, és que Alemanya té molts problemes. I per tant, el que està molt nerviosa és que els problemes del resta dels europeus s'afegeixin als problemes que té ella. Alemanya té un problema de competitivitat amb el conjunt del món i per tant està molt preocupada amb això i està fent les coses i ha fet reformes en el començament de la dècada del 2000 que tenien una concentració social que jo crec que és una concentració social més gran de la concentració social que tenen ara, per exemple, les retallades aquí a casa, una concentració social semblant a l'anglesa dels últims dies o a la grega no, però una concentració molt forta i van fer els deures el que tenien que veure amb els ajustaments en termes de productivitat. Per tant, els alemanys tenen aquesta sensació de que els demés també haurien de fer els esforços. Pensem que des que ha esclatat la crisi, Espanya ha fet poques reformes. Hem fet molt soroll, però hem fet poques reformes. Itàlia no ha fet cap. Portugal encara no ha fet reformes.
els països no estan fent les coses que caldrien fer, a pesar del fet que estem en una situació d'alguna manera crítica o d'emergència. I després, l'últim comentari que voldria fer és l'Europa a diverses velocitats. Europa ha anat a diverses velocitats tota la vida. El Tratat de Maastricht ja va posar una Europa a dues velocitats. Hi ha moltes velocitats, però els espanyols, sempre els catalans, sempre hem apostat que aquestes velocitats, això era molt útil sempre que hi hagués una velocitat que servís d'ancla, que fos una manera en la qual hi ha alguns que tiren del carro. I això és important perquè hem de tenir un ancla. Per tant, ara, si hi ha una unió fiscal franco-alemana, una unió fiscal a 5, això el que ens donarà segurament és bàsicament la possibilitat tenir l'horitzó i tenir l'ancla per poder fer deures encaminats en aquest sentit. Jo crec que això és molt important. L'Europa a dues velocitats és important quan Europa no es mou. Quan Europa no es mou és millor que algú tiri del carro i que els altres, que no estan obligats a fer res, que no estem obligats a fer res, que alguns ens hi afegim. Bé, anem a donar pas a algunes preguntes des del públic. Hi havia una qüestió que ha sortit aquí. Alemanya ha sigut el que més ha incomplert algunes normes que també considerava sagrades com el pacte d'estabilitat. Per tant, no està tan clar que hagi de ser aquesta sacrosanta regla. Algunes vegades també ells les ignoren, no? A veure, hi ha algú que vulgui fer preguntes concretes i si no, en tot cas, els convido a que aprofitin les respostes per continuar polemitzant, sobretot aquesta qüestió de la igualtat d'oportunitats, perquè les societats que volen progressar aspiren a que la igualtat d'oportunitats es traslladi d'algun moment també en igualtat en els resultats, perquè si no, poca justícia social hi haurà. La igualtat. No, la cedo tampoc. Tan clar ha quedat tot? Bueno, què passarà el dia 9? Jordi. Totalment d'acord. Ja no tinc cap dubte de que la solemnitat de les declaracions després d'aquesta reunió doncs serà la més alta que es permet. La qüestió no és què passarà el dia 9, segurament és un cap de setmana, no? Sempre aquestes coses sempre passen en cap de setmana, no? La qüestió és què passarà el dilluns següent, Això em fixaria més. O dos dilluns després. Fins a quin punt els mercats doncs consideraran que s'ha arribat a una solució permanent. Jo ja abans, quan la meva exposició, ja he dit que era escèptic respecte a solucions basades en fonamentals. El que tenim és ens estem enfrontant a una crisi de confiança. Per tant, crec que és millor que cridar els psicòlegs que no pas els fiscalistes. Jo crec que la unió fiscal a 5 estarà més propera, serà més visible i serà més propera. Estarà més? Més propera, serà més visible i serà més propera. Hi haurà passos decidits cap a l'unió fiscal. I això durarà la voracitat dels mercats, l'assetjament a Itàlia? Bueno, aquí hi ha moltes coses. Hi ha una qüestió que és molt important, que és de lideratge polític. El lideratge polític és fonamental. Potser que no tinguem els líders polítics que són necessaris, potser que tinguem això, però el lideratge polític, en els moments més crítics, la integració europea des del començament, sempre s'ha mogut cap endavant en situacions de crisi. Sempre. Per tant, estem en la situació ideal per un nou parto. Ah, no, deixa-ho, per crisi que no quedi, aquesta vegada. Allà, digues. Sent? Sí, sí. Sí. És una pregunta, bueno, en principi era pel Jordi Galí, però si algú la pot respondre després endavant. Com veus que, o sigui, durant els propers anys el Banc Central creés inflació per sortir d'aquesta crisi? Creus que seria una bona idea que el Banc Central intentés generar altes interessos, bueno, inflació alta? És per mi? Sí, per divertir Jordi, per tu. És clar que una de les formes de reduir el deute públic, quan aquest deute públic és en termes nominals, és mitjançant la inflació alta. Dubto moltíssim, és molt difícil pensar en una configuració de forces que portaria a un canvi en el mandat del Banc Central i que el Banc Central Europeu acceptés, en el sentit de forma significativa permetre que hi hagués una inflació més alta, de forma significativa, perquè si no és de forma significativa tampoc resoldríem el problema.
De fet, si això passés, hi hauria una raó de més perquè els alemanys estiguessin frustrats amb tot el projecte monetari europeu. Per tant, jo diria que aquesta no és la via. Si algun país sortís de l'euro, adoptés la seva pròpia moneda, òbviament els incentius per dur una política més inflacionista doncs, serien molt grans i esperaria que ho fessin. I seria òptim, en certa mesura, el fer-ho. El fer què? Una política més inflacionista, si un país, no en direm noms aquí... Si Espanya sortís de l'euro. Aquí no. Si vols, si et trobes una situació de deute enormement elevat, no, i l'has de reduir, doncs vols utilitzar tots els instruments en una certa mesura, no vols concentrar tot l'esforç de l'ajustament en un sol instrument, no? I d'alguna manera s'està fent esforços de reducció de despesa, augment d'impostos, etc. I un instrument més és el de la disminució del valor real del deute a través d'una certa inflació. Això no vol dir una hiperinflació, òbviament, perquè això tindria altres conseqüències molt greus, però una inflació per sobre, diguem, del que estem... Acabant, perquè realment el temps ens tira a sobre. El senyor Alemany tenia demanada paraula i dos més aquí darrere. Un momentet. Tothom ara feu les intervencions i així podran contestar conjuntament a totes les preguntes perquè no tenim gaire més temps. Molt breument, correspondria fer l'elogi a les intervencions escoltades, però anem directament al gra. Jo constataria que en les actuals circumstàncies tothom ens mostrem, ens declarem formalment euròfils, però tothom argumentem euroscèptics. O sigui, aquesta és la qüestió que jo diria que en general també s'ha recollit de les intervencions d'avui. I aleshores em faig les següents preguntes al panell. Som euròfils perquè no veiem pla B i perquè ens fa por el risc sistèmic de què podria passar en el cas d'una sortida d'algun país de la zona euro? I l'altra part de la pregunta, som euroscèptics, és a dir, convenint que sembla que una unió fiscal, probablement inclús econòmica i eventualment futur política, fora aquest camí, aquesta full de ruta, fora la solució i més immediatament un banc central d'últim recurs que resolgués els problemes de la mateixa manera que els Estats Units podria ser la solució, dic, som euroscèptics perquè pensem que això no passarà pels interessos en presència dels diferents països i les diferents economies i probablement lligat amb una certa manca de lideratge polític, o bé perquè tècnicament no és possible avui sostenir aquesta zona euro. Gràcies. Anem a donar pas dues preguntes que hi havia al darrere i poden contestar aquestes i després ja clauríem perquè estem fora de temps. Endavant. Dic Rafael Álvarez, soc recient diplomado en Relaciones Laborales. Realmente no tiene mucho que ver con la economía, no tengo muchos conocimientos y además llevo mucho tiempo sin ejercer mi derecho a voto, pero realmente pues la persona de Josep Borrell pues me merece, cuando vi la ponencia, ¿no? Y vi Josep Borrell, pues me animé a venir, ¿no? A pesar de que el tema económico no me, realmente pues... Tienes la oportunidad de hacerle la pregunta. Sí, sí, pero bueno... Quería... No, déjalo. Sí, pero... No, realmente llevo muchísimo tiempo sin votar y ni pienso hacerlo, pero realmente pues lo aprecio bastante, ¿no? Su persona. La pregunta, no tiene mucho que ver, no, realmente no se ha tocado el tema y me creo que es un poco importante. ¿Qué piensa Europa en general de los paraísos fiscales? Que es al final donde toda la riqueza que se recoge del proletariado, digamos, de la clase obrera, que no llega como usted comentaba antes, ¿no? Que no llega otra vez y que se crea esa fractura social, ese dinero está en algún sitio, porque dos y dos al final son cuatro. Este dinero está en paraísos fiscales. ¿Qué piensa Europa hacer respecto a esto? Bien, otra pregunta aquí. Sí. Ah. Sí. Hola, bueno, abans ha entrat el tema del euroscepticisme. Aquesta setmana hem sentit un europarlamentari que es diu Nigel Farage, crec que es diu, que criticava tota la creació d'Europa, tot el model en què està basat aquesta Unió Europea, i sobretot el que criticava era que el poder que tenia Alemanya
i va arribar a afirmar que molta gent va arribar a donar la seva sang perquè no tingués aquest poder. Llavors m'agradaria saber què opinen sobre, no sé si han sentit el comentari, bueno, això que va dir, però què opinen al respecte. Gràcies. El poder d'Alemanya. El poder d'Alemanya. Sí. La primera pregunta era, som euròfils perquè no hi ha plan B? O som euroscèptics perquè tots estem convençuts de que això que tots temem en últim terme no passarà? Que era la primera pregunta, i després anem per paraïsos fiscals i pel tema d'Alemanya. Qui contesta? Bueno, jo començo i trio així la pregunta. Que vull contestar, perquè hi seré molt, molt breu. No, sobre això, l'euroscepticisme i l'eurofilia. Jo no sé si sóc euroscèptic, eurofílic, o el que sí que crec que és important és que deixem de fer una associació d'Europa-Euro, Europa-Unió Monetària. Hi ha molts països que són tan o més europeus des de molts indicadors que poguéssim pensar que no formen part de la zona euro, i que formen part de la Unió Europea. Jo ni tan sols m'agradaria fer la identificació Europa com a projecte, diguem, amb Unió Europea, no? Perquè si ho veiem des d'un punt de vista pragmàtic, molts països, i pensem doncs, en la importància doncs, de l'augment en la integració econòmica i l'augment de les relacions comercials, fins i tot països que no formen part de la Unió Europea a través d'acords diferents, els que formen part de l'àrea econòmica europea, em sembla que es diu ara, doncs, han aconseguit aquesta integració, no? I jo crec que els hem de considerar tan europeus com els altres. Per tant, diria, ni la desaparició de l'euro suposa la fi d'Europa, ni del projecte europeu, ni que un país surti de l'euro necessàriament hauria de suposar que l'hem de deixar de considerar com part del nostre continent i d'un projecte comú que és molt a llarg termini. Diguem. Professor Guirao. Sí, en relació amb aquesta mateixa pregunta, jo sóc euròfil bàsicament perquè tinc consciència de que som molt, molt petits i de que només col·laborant i integrant-nos amb altres països podem fer front als reptes que tenim cap endavant. Espanya per si mateixa, Catalunya per si mateixa no podrà fer, no té marge de manobra, això ho tinc molt clar. Però això no vol dir que no hi ha molts aspectes en Europa que no m'agradin. Hi ha molts aspectes d'Europa que no m'agraden i el que voldria és una Europa ben diferent a l'Europa que tenim ara. Per tant, jo no sóc euròfil per una raó o euroscèptic per altra, jo sóc molt crític, sempre he sigut molt crític, perquè sóc un europeista entusiasta i només la crítica pot d'alguna manera enfortir i millorar el que és el comportament del conjunt dels mecanismes institucionals que ens hem dotat. Però clarament la Unió Europea no té, la Unió Europea és la Unió Europea, Europa és una cosa ben diferent. Gràcies. Gisme del que jo em pensava. Menys proclames en favor de la Unió, o almenys més distants. Això vol dir que els signes dels temps potser estan canviats. Vol dir que a mi m'inquieta una mica aquest clima que he percebut. Agrair-los a tots la seva